Agafes un bailet forçut britànic i d'ulleres o una noia americana a un college de primera. Li mates un pare o els dos, li poses un passat ben fosc i fas que passegi pel bosc de nit. T'inventes un germà malvat o una madrastra lletja, fas que els agradi maltractar i ho vegin tot molt negre, que abans tot era molt millor, per fi s'enteraran que jo tinc tot el dret a ser l'amo del món. I no hi ha res millor que un bon gir de guió per dir que el nostre prota és tot un campió, que a més de ser valent és molt intel·ligent, no busca mai venjança i es deixa endur pel vent, i a sobre és superfort i li va molt bé l'amor. Música d'acció, que pugi la tensió, Luke, yo soy tu padre, crec que s'acaba el món. Com Robinson Crusoe, tenim una missió, escaparem de l'illa i això tindrà un final de pel·lícula. De pel·lícula. No va malament tenir un mentol a ronyonera, un paio amb barba blanca que conegui una drecera, o un amic extravagant, graciós, simpàtic i elegant, que sacrifiqui i sigui emocionant. Res d'això funciona si no hi ha un bon romanç, que es creuin la mirada i ja siguin dos amants. La noia del vestit vermell i el tio dels abdominals, que es casin i els veiem junts a l'altar. I per un gran final, la batalla triomfal, que es trobin cara a cara amb l'encarnació del mal, que tot sembli igualat, que ens tingui preocupats, però decanti la batalla el poder de l'amistat i no deixar res tancat per fer una segona part. Música d'acció, que pugi la tensió, Luke, yo soy tu padre, crec que s'acaba el món. Com Robinson Crusoe, tenim una missió, escaparem de l'illa i això tindrà un final de pel·lícula.